aquell caçador de pirates. En Roronoa... Toast! L'home que ha tallat tenien un preu com si fos una bèstia. No té pietat. La gent diu que és un monstre endimoniat amb cos d'or. Toasters! Ai, Rufi, continuo pensant que no és gens bona idea agafar-lo de... Shut the fuck up! Que saps si el tenen a la base, no? Toasters! Darmi, he sentit a dir que el mag... Shut the fuck up! Bé, ja hi som. Vine aquí. No crec que sigui aquí. Deu ser en les cel·les del darrere. Sí que hi és. Ja ho veuràs. És aquest? Ei, nena! Què vols fer, aturant-me? Però podem fer un tracte. Et deixaràs si has sobreviscut, llavors potser t'acabaré perdonant. Més has dit? D'això ja fa 3 setmanes. En tinc unes ganes, nanos. Mas, per què m'has... El meu pare ja... Mas, per què m'has pagat? Soc fill del capità Morgan, no ho sabies? Què vols dir amb això? Tenim un traïdor. Pare! Ets un traïdor. Ets un fill de... Aquí qui és gran sóc jo. Jo i prou, ho has entès? Para! No deixa de rotar! Para! Nena, No et desmaiguis, eh? agafeu-lo, no em falleu! Disparem. En Helme Pol l'ha pagat per nosaltres. Això és horrible! Què vols? Deus tenir molta gana, oi? T'he fet unes boles de... I wonder what's for dinner. Mira, és el primer cop que em faig. Però ho he fet tan bé com he pogut. Ostres, fan bona cara les boles. No! No! Toast! Afanya't, afanya't! Merda, aquest nus és molt fort. Au, va, espavila! Afanya't, afanya't! Afanya't, afanya't! Soldats, però què carai feu, home? Mateu-los de seguida, us he dit! Soldats, però què carai feu, home? Mateu-los de seguida, us he dit! Són ordres del capità. Són ordres del capità.
Tothom qui hagi dit que no pot guanyar en Zoro que li pari un tret al cap. No necessito gallina. Moriràs! Gavi! Prepara't! Ja n'hi ha prou, nen del barret! Espera! Vull ser una nosa per tu! Ei! He dit que paris! Burro, que no veus que tinc un hostatge? No penses fer res, cap de su! Puc morir! Sí, ja ho sé, això. Però deixa-ho córrer, fill de... Espera! Ja n'hi ha prou! No et moguis si aprecies aquesta vida! No et moguis si aprecies aquesta vida! I ara us demanarem que marxeu de la ciutat immediatament. Malgrat tot, no us denunciarem com seria la nostra obligació. Bé, ja marxem. Gràcies per aquest menjar tan... M'has pagat... No! Malparit! Malparit! Me cago en tu! Ja està bé, home! Deixa-la estar d'una vegada! Ja està bé, home! Deixa-la estar d'una vegada! No he canviat gens! Tens raó. Rufi! I'm a fire in my laser!